Hola, soc en Carles Motes. Avui us vull parlar sobre un cas que està sortit ara, està a la premsa escrita i en altres mitjans de comunicació, que és un cas sobre un pagament irregular que s'ha produït en l'Ajuntament i us vull explicar com ha anat tot el procés perquè en tingueu coneixença i sapigueu de què va el tema. És una cosa, jurídicament se'n diu pagament indegut o cobrament indegut, i és que el senyor alcalde ha pagat en el senyor Pere Albó, que ocuparia el càrrec de vicealcalde quan aquest fos vigent, el sou de 2 mensualitats quan el senyor Pere Albó encara no és vicealcalde, és una figura que s'ha creat nova perquè encara no l'ha nomenat. Però tot i així, sense haver-lo nomenat oficialment i sense que aquest càrrec hagi estat aprovat per al ple, l'alcalde ha procedit a fer el pagament de la nòmina com si fos de veritat ja el vicealcalde. El vicealcalde és una figura que es va crear que l'equip de govern, com sabeu, format per Convergència i Unió i el Partit Socialista, ha creat en el ple del mes de juny, el va crear, i com totes aquelles coses que tenen una certa rellevància, doncs l'Ajuntament està obligat a fer una exposició al públic i aquesta exposició pública es va fer, va sortir publicat en el butlletí oficial de la província el dia 3 d'agost. Llavors s'inicia un període de 30 dies per presentar al·legacions si algú presenta. En aquest cas, el meu grup de Tots per Sant Feliu hem presentat al·legacions a aquesta figura de vicealcalde simplement perquè creiem que és una figura innecessària que només respon a omplir l'ego d'algunes persones que no han pogut obtenir a les urnes el que intenten obtenir-ho per altres a través dels pactes polítics. Jo el que us vull comentar és que és una figura que no és necessària. Tota la vida a Sant Feliu hi ha hagut tinents d'alcalde sense cap problema i en altres ciutats passen coses similars amb els tinents d'alcalde, és una figura obligada per llei, però no la de vicealcalde, i menys crear-la i passar a denominar-la ja d'immediat com aquesta figura sense estar a exposició pública, sense esperar que hi hagin les al·legacions. Us deixo mirar, us passo el decret d'alcaldia en el qual s'anomena vicealcalde i on especifica que no serà vicealcalde fins que aquesta figura entri en vigor. I com us deia, tot i així ja li ha pagat la nòmina com si ho fos. És en el nomenament dels tinents d'alcalde, un decret que va fer l'alcalde el dia 16 de juny, diu que el primer tinent d'alcalde, el senyor Pere Albó i Marlès, serà nomenat vicealcalde un cop entri en vigor la modificació del reglament orgànic municipal preveient aquesta figura. Com us deia, aquesta figura no ha entrat en vigor, tot i així l'alcalde ha ordenat el pagament dels 3.072 euros que es tenen previstos pagant aquesta figura del vicealcalde. Uns 3.072 euros que queden regulats en aquest decret que també us mostro en aquest moment, un decret que també està fet del mes de juny, en el qual es diuen quines són els càrrecs en dedicació exclusiva, una dedicació exclusiva parcial del 90%, que diu que els càrrecs polítics en dedicació exclusiva parcial del 90% seran el de l'alcaldia i el de la vicealcaldia. Cadascun d'ells, l'alcalde amb els 3.222 euros i el vicealcalde amb els 3.072 euros. No entro a valorar jo ara en aquest vídeo els sous ni de l'equip de govern, ni de l'alcalde, ni del vicealcalde quan ho sigui, ni dels tinents, ni de cap regidor. És un vídeo que si voleu i creieu interessant o voleu conèixer la informació puc fer més endavant, però en aquest moment no entro a valorar això. Jo el que vinc a valorar és que no es pot pagar a una figura que no existeix encara i així s'ha fet. Nosaltres ens hem assessorat amb el nostre equip jurídic i ens informen i ens confirmen que la figura del vicealcalde no està vigent, perquè l'alcalde no pot haver fet el decret si aquesta figura no és vigent i no ha passat el període d'exposició pública i, per tant, no correspon fer aquest pagament. Quan aquestes coses es produeixen, jurídicament s'anomenen pagaments indeguts, és un pagament indegut, un pagament irregular, que esperem que es solucioni aviat. Nosaltres el que demanem és que per solucionar aquest tema el que s'ha de fer és retornar els diners allà on havien sortit, no devien d'haver sortit mai, que és de la caixa de l'Ajuntament, i que es passi a pagar al senyor Pere Albó que li correspon com a tinent d'alcalde, no com una dedicació exclusiva que encara no pot ser com a vicealcalde. Demanem això i sobretot també demanem una disculpa als ciutadans perquè al final el que estem parlant són de diners públics, dels vostres diners, dels diners de tots, que tots paguem amb els nostres impostos i aquests diners han de tenir una gestió molt acurada, pensem nosaltres.
Doncs breument, aquest és el vídeo que us volia informar avui i suposo que s'aniran succeint diferents reaccions sobre aquest tema. Nosaltres hem demanat un ple extraordinari perquè és l'única manera que l'equip de govern ens pot o vol informar-nos. No tenim informació de l'equip de govern ni contacte de cap mena i llavors pensem que l'única eina que tenim potestat per fer-ho és convocar plens extraordinaris perquè almenys allà ens puguin donar les explicacions que nosaltres demanem. Ja sabeu que aquest espai és un espai on expresso la meva opinió, on us explico els fets i el dia a dia més proper de l'Ajuntament i espero que ens continuem veient en vídeos que irem valorant les reaccions que s'estan fent sobre aquest cas. Un cas, la veritat, una mica trist, però entra dintre de la nostra responsabilitat denunciar totes les irregularitats que es facin a l'Ajuntament. I com que entra dintre de la meva responsabilitat, així ho faig. Doncs espero que quedi quedat clar l'inici de tot aquest cas i ens veiem pròximament en un altre vídeo. Vinga, gràcies. Adéu.